De l'1 de juliol al 4 de setembre, Figueres es delinitzarà una mica més. Fotografies de tamany real del pintor i projeccions en façanes es convertiran en un atractiu més pels visitants. És la segona edició de Dalí de Figueres, una iniciativa de l'Ajuntament, la Fundació Gala Dalí i Comerç Figueres. Amb quina intenció? Doncs amb continuar amb l'objectiu de que tant de dia com de nit hi hagi més petjada daliniana que mai al centre de la ciutat per poder atraure visitants. Enguany hi haurà projeccions en tres façanes més que amplien el radi de l'acció i conviden a passejar per la ciutat. A la biblioteca Equilibri Intratòmic d'una ploma de cigne, a la plaça de les Patates hi veurem els primers dies de primavera i a la plaça Catalunya un retrat preciós de gala que es diu Començament automàtic d'un retrat de gala. I una novetat molt especial és recuperar la idea d'un cicle de cinema surrealista, una idea que ja s'havia portat a terme a Figueres l'any 78, gràcies a l'amistat de Dalí amb Met Miravilles i amb Meli. Són els que van promoure i fer possible aquest cicle de cinema surrealista que va tenir lloc a la plaça del Museu Dalí, a fora les parets del Museu Dalí, com us deia, l'any 78. Aquest cicle comptarà amb la col·laboració del Cineclub Dioptria. Les pel·lícules seleccionades són Anxien Andalú, L'Aix d'Or i Impressions de l'Alta Mongòlia. Serà els dijous 4, 11 i 18 d'agost.